Hola, què tal? Molt bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Ja sabem, estos dies de tant en tant estem fent un especial Setmana Santa, podríem dir, perquè volem que per ací, per este raconet ací, en l'hotel RH Bairén, passen les 18 germandats. Recordem que acabarem el mateix dijous sant amb una xerraeta entrevista amb el president de la Junta Major, Emili Ripoll, amb la madrina, Eva Pellicer, amb el regidor delegat de Setmana Santa en l'Ajuntament, Miguel Ángel Picorré, i també part del programa el dedicarem a aprofundir una miqueta més en aquesta publicació oficial de la Setmana Santa, que és el passió que varen poder viure i veure així en Telesafor des del Teatre Serrano. Era un moment en què també sempre ens oblidem, no? Es presentava el passió, però també la guia processional i el cartell anunciador de la Setmana Santa de Gandia. El Cristo de la Bona Mort i també la Germandat del Davallament, d'ací, del Grau de Gandia. Són les dos protagonistes en este programa d'avui. Recorde que també es poden veure a través de la web telesafor.com i ahí tenen tots els programes a la seva disponibilitat. Com a cambrera, s'estrenava l'any passat, aquesta és la segona Setmana Santa com a cambrera germandat, Julià Vidal. Julià, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. I has vingut molt ben acompanyada per el germà major, José Barber. José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, hi ha novetats també per a part vostra. Hi ha un moment que heu afegit a aquest dijous sant en el que ja teníeu un moment també especial per a vosaltres. Però ara anirem per parts, perquè el dimarts sant també hem de parlar d'un moment molt solemne. Però la primera pregunta, ganes que arribi la Setmana Santa de Gandia normal al 100%, que ja era hora, en la permís de la pluja, que creuem els dits, ganes? Pues sí, ganes, molta il·lusió, ho preparem tot, en tot el carinyo, i al llarg de tot l'any anem juntant-nos, preparant-nos, i ara, pues claro, ve la Setmana Santa, claro, estem esperant-la. A disfrutar-ho. Claro, això esperem. Així és. Bueno, Julia i José, dos estrenàveu l'any passat en el vostre càrrec, com a cambrera, com a germà major. Els nervis d'aquest primer any ja estan superats per a este 2023, no? Sí, més o menys, sempre queda algo. Però sí, el primer any va ser molt, sí, som molt nervis perquè és una sensació i és un... Bueno, doncs és distint. Portem molts anys a l'hermandat, però, clar, arribar a ser hermano major, camarera, doncs és distint. Però, bueno, ja anem superant-ho. Vau estar en l'Alcúdia, en la diocesana, vivint aquest moment. Cadascú des de diferents punts, no? En una doble vessant. Tu vas estar en el moment de la processó, crec? Sí, José. Va ser, suposo, que un moment especial, no? Sí, va ser un moment molt especial anar a col·laborar en la diocesana, perquè va ser ganes, va ser tal, i la camarera, bueno, des de la part de fora, perquè ella no desfila, però ho veu d'una altra manera, però desfilar és molt emotiu, també. Sí. Anar a visitar, quan va ser a Alcúdia, molt bé, va anar molt bé. Bona experiència. Sí, bona experiència. I tu ja vas a carrer, Julià, d'immortalitzar els moments, no?, que fotografia en mà. Des de fora també és molt bonic. És diferent, però bonic. Jo vaig fer fotos, vaig fer un vídeo, i a l'arribar a casa ho vaig veure, i en les cares ho diuen tot. Que contents, que satisfets, que alegria el grup nostre que va anar. I les vaig enviar al grup de les fotos i molt bé, la veritat, molt bé també. Jo vaig tots els anys i en l'autobús anem i des de fora ho vegem i passem allà a vesprà i els acompanyem i molt bé, la veritat. És un moment per aprofitar per el que acabes de dir, Julià, de... Clar, si estàs ahí processonant, es viu d'una altra manera, evidentment, però ser testic, ser públic... També m'agrada, també està molt bé, sí, també està molt bé. Perfecte.
Anem per parts. Anem a aquesta Via Crucis del dimarts sant amb la baixada del Crist, solemne baixada del Crist. És a les 10 i mitja quan té lloc aquest moment solemne? 10 i mitja, veritat? Sí. Cuenteu-nos, aquesta solemnitat que jo crec que s'ha d'escriure en majúscules per a aquest moment. Sí, clar, per supost, perquè el Cristo està presidint l'altar i entonces la baixada pues és conforme a la fe, els portadors esperant el Cristo, baixant-lo, és un moment molt emotiu i molt especial i molt complicat. És a dir que, entonces la fem en música en directe, ja fa uns anys que la vam fer, sempre es comencem, pues, bueno, primer era música gravada i tal, i ja ho fem més solemne i en música en directe, va ser en violins, i bueno, i ficar-lo, pues, portar-lo hasta les parihueles, va una sensació molt emotiva, de tensió i d'emotivitat. Estem parlant de la quarta estació, no? Estem parlant de la iglesia quan estem la primera estació. Després, quan eixim, enguany hi ha un canvi, perquè sempre fem una... En la quarta estació ja ens trobem en Sant Juan. Espíritu Sorolla, Abad Solà, ese creuament. Espíritu Sorolla, no? Entonces ahí fem una poesia, fem un encontre ahí, sí. Que també ho fem gravat, en música gravat, diguem una poesia, i continuàvem el Via Crucis fins al local museu. Enguany hi ha una novetat, que és que anem a fer-ho també en música en directe. Música en directe, això és els violinistes, un risc, no? El quarteto que ens toca en la iglesia, pues, mos també ens amenitzarà aquest event de l'encontre de la quarta estació. Vos agrada anar introduint, que siguin xicotes canvis, està bé, no? Això de... Sí, és anar minant, no? Anar minant i anar a més. Sí. No? Anar motivant i fent créixer la Setmana Santa, no? Fent créixer l'hermandat i els actes de Setmana Santa en dia, no? I clar, aquesta evolució positiva, Julia, tu, per exemple, en la germandat des de més de 23 anys, estàs en la germandat, tu, José, en la germandat? Pues, ara 35 o 36 anys. O sea, que heu viscut de primera fila l'evolució de la Setmana Santa de Gandia, i podem dir que la veritat és que va creixent. I va millorant, si cap, perquè veiem un any i, bueno, espectacular, fantàstic, però a l'any següent encara... Allà deixen algo, sempre allà deixen alguna cosa, sí, quina és. Per part de les 18 germandats. Sí. I parlant d'afegir coses noves, arriba el dijous sant. Ahir vosaltres ja teniu un moment processional que està replegat, evidentment, en el passió, i siu de la parròquia de Crist Rei, no? La processó a les 11 menys quart, més o menys? Més o menys. Ahir fem un recibiment que ve la Pietat, arriba la Pietat, l'esperem, fem una recessió, la recibim a la Pietat, i nosaltres és el moment, bueno, pues, també diuen les paraules els conciliaris, i comencem la professó nostra del dijous sant. Entonces, pues, de fer la professó, que arribem pel passeo, a Batxola, pel passeo, hasta el carrer Sant Francesc de Borxo, i arribem a l'Escola Pia. Enguany hi ha una altra novetat. Sí, ja us ho va dir algo Rafa Parisi de Lecce Homo, que ahir hi ha una reflexió conjunta. Sí, pues mira, vaig ir l'any passat, va ser l'any passat, perquè sempre estàvem, les dues hermandats, sempre ens trobàvem al mateix lloc, o passava un primer o l'altre després, havien que estar controlant qui arribava abans i qui arribava després. Entonces, pues mira, conjunteu, reflexione conjuntament. Per què no, és a dir, la verge de la sang, el Cristo de la Buena Muerte, són dues imatges molt primordials, no? I entonces dic, bueno, perquè no ens trobem adequadament, és a dir, i fem una reflexió. És un xicotet en contra, no? Fem allí, es farà en el passeo con els Sabastis de Borxo, i això, pararem allí, farem una reflexió, es trobaran les dues imatges i continuarà el Ecce Homo a continuació i nosaltres darrere, continuant les nostres professions. I quan arriba al final, comenteu-nos què passa i la raó de ser d'aquest final. Clar. El final de nosaltres sempre acabàvem, l'any passat ja va fer la primera vegada, no? Nosaltres acabàvem al final del Sant Francesc de Borxo i, bueno, pues vam fer, que no fem més solemne este final, no? Perquè entonces l'any passat ja va ser la primera vegada. Arribem a la plaça de l'Escola Pia
i s'apaguen, va ser una novetat inclús per molts cofrades, és a dir, que no sabien. Ah, això ho va fer en tota la, sí, en tota ser, la sí, idea. Sí, va ser una cosa... Sorpresa, no? Molt sorpresa, no? I entonces van dir, bueno, pues per què no fem més solemne com Déu mana, és a dir, com ho requerís, no, el Cristo? I entonces van arribar a la plaça, entonces van ficar una coral, en aquest cas la banda de música del Real i la coral del Real de Gandia. S'apaguen totes les llums de la plaça, situem el Cristo i entonces un canyó il·lumina la imatge del Cristo, sí. I el que més motivació, totes les cofrades rodeixen la plaça, en els farols roixos, que portem la il·luminació roixa, i entonces canten La muerte no es el final. Uh-huh. Entonces, y la canten, la coral la canta, la canción. Fantàstic. Quan es diu que no sabia res els confrares, la camarera tampoc sabia res. Jo sí que alguna idea tenia. Jo havia dit, ho sabia més o menys, però va estar molt bonic. Una cosa que t'ho diguen, però viure-ho en aquest moment, ai, preciós, emotiu, preciós, tot oscur, cantant, el Cristo il·luminat, molt bonic va estar, al final, sí, sí. Ens han felicitat molta gent. Algun fracat va soltar alguna lagrimeta. Sí. Veus a la gent, sí. A més, el final en la música, en la cançó de la mort no és el final, se fica la pide. Claro, así es. Bueno, la muerte no es el final, no podía estar presente en alta germandad que no fuera la de la Cristo de la buena muerte, ¿no? Que todo tiene una razón de ser, evidentemente, ¿no? Es eso, el porqué de esa la muerte no es el final es porque va en el espíritu de la germandad. Exactamente, per la crucifixión de Cristo y... Así es. Pues se s'acaba el temps, José, Julià, moltíssimes gràcies de nou per aquesta segona visita i per moltes més en el magazín de Teresa Fort i disfrutem una cosa de la Setmana Santa de Gandia, disfrutem amb bona cosa i amb passió, que no falte la passió. I el que diem, ahir estarem en moments puntuals significatius de la Setmana Santa en directe un any més perquè... s'ho mereixeu totes i cadascuna de les 18 germandats, és un plaer. Moltes gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit perquè parlem de més Setmana Santa. Seguim, anem ja a la segona part d'este magazín i és el torn ara d'una germandat que compta, podríem dir, amb la imatge més voluminosa, que ni més alta ni més nombrosa, la més voluminosa de la Setmana Santa de Gandia. Estem així a un tir de pedra del barri que acull esta germandat, com és el Grau de Gandia, la germandat del Davallament. I parem ja amb els responsables que representen aquesta germandat que ens acompanyen. És el seu germà major, José Santiago. José, molt bona vesprada. Bona vesprada. I estrenem cambrera. Serà la primera Setmana Santa com a tal de la germandat del Davallament. Paula González. Paula, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, és la teua estrena com a cambrera, no? Com a cambrera en guany, sí, el 2023. Bueno, substituïs a Isabel Marí, que de veritat és que... Isabel Merí. Isabel Merí, que ha deixat el llistó ben alt, però tu hi estàs a la germandat pràcticament des que vaig néixer, estàs a la germandat, sí, no? Sí, jo crec que vas néixer i ja enseguida l'any següent ja vaig ixir. I satisfeta, en ganes sí, de que arribi esta Setmana Santa, normal, 100%, i ganes de que arribi, no? En moltes ganes, la veritat, en moltes ganes, perquè sí que és veritat, Isabel és un gran exemple a seguir, i a més en moltes ganes això, pues, ja un poquet de la normalitat, portem molts anys, pues, això, entre la pandèmia, les pluges, l'any passat que ja apareixia un poquet més normalitat, va ploure, i enguany ja pareix que no anem a agafar-ho, però pareix que fa bon temps. Sí, sembla que la cosa apunta bé. Apunta bé, no anem a dir-ho massa alt, per si de cas. En quant a temps. Bueno, Isabel Merí, com dèiem, pues, ha fet un bon paper com a cambrera. Anem a parlar un poc de la germandat del Davallament. Bueno, en la guia processional apareixeu com a germandat del descendimiento, perquè sí. Hem de tenir en compte que és una publicació feta per a visitar els turistes i són molts els visitants que venen de fora de la Comunitat Valenciana per a viure i disfrutar de la Setmana Santa. Però vosaltres es considereu germandat del Davallament, del Grau de Gandia, no? Sí, nosaltres el Davallament del Grau. I és el que tu dius, ve molta gent, però clar, ells... ¿cuándo es la procesió del descendimiento? Claro, és normal, cada un va... Així és. Ampra el seu idioma per comunicar-se, sí. Anem a parlar de qüestions que estan relacionades directament amb la vostra germandat.
Bueno, el Diumenge de Rams, anem a fer un poc la relació cronològica, no? Diumenge de Rams, que per cert estarem fent en directe en Telesafor pel matí a partir de les 10:30, 11:15, ese Diumenge de Rams, de Palmes i Rams, però la del Gandia, perquè vosaltres teniu una particular. Sí, la nostra pròpia. Tenim la nostra pròpia, des de sempre hem fet la nostra processó de Palmes, eixim des de, bueno, antes era des de la iglesia, es pegava una volteta per els carrers, però ara eixim des de la plaça d'Orient, la plaça del Rullo, conforme es coneix, i eixim des d'allí i processionem hasta l'altre grau, que és hasta el grau que està a la iglesia, hasta l'altre grau, i peguem la volta, tornem per el carrer Verge i entrem dins de l'església a fer ja els oficis propis del Diumenge de Rams. Després ja el dimecres sant teniu un via crucis, que heu fet un canvi d'horari que té una raó de ser en sentit comú. Sí, perquè el via crucis antes era a les 10:30 de la nit, llavors la gent sopa i s'amodorra en casa i si fa una miqueta de fred, doncs entonces es retrau i no ve. Entonces volem tindre la màxima assistència i ho hem passat a les 9 de la nit i com ara, gràcies a Déu, pareix que l'horatge vaja de bo, a veure si aconseguim que vinga més gent a participar en el Via Crucis nostre. La veritat és que és un encert, no?, avançar-ho per ajudar a... Perquè vosaltres, tal vegada sigui un moment, com a cambrera Paula, un moment molt íntim de recolliment, que solem dir en parlar de Setmana Santa, però també està bé, no?, que convidar la gent que forme part d'aquest recolliment, no? Exacte, sí, perquè això al final és la raó de ser de la Setmana Santa. El Via Crucis del dimecres és diferent a la processó del dijous, però jo des d'ací convido a tota la gent que vinga, perquè a més en guany tenim una novetat, així que no anem a fer spoiler, però portem ja... Anava a preguntar quina és la novetat que teniu, no podem avançar res, ni una pista. Sí, la novetat portem assajant-la des de fa diversos anys, perquè clar, entre els anys de pandèmia i la pluja no hem pogut fer, volem fer la concentració de imatges del Crist de la nit, el que és la banda i el que és el poble, enmig del pont, i allí fer la cerimònia de la... de la tercera estació, la decimotercera estació, que és la de Crist és baixada a la creu, que a canvi al fi és el sentit de ser de la nostra germandat. Recorda que això, ara que ho dius, l'any passat ho vam arribar a comentar, no va poder ser per la pluja del dimecres sant, i ahir, enguany, convençuts que sí, aneu a poder fer-ho efectiu. I els portaors estan assajant des de Xiner, tots els dissabtes estan assajant, menys quan són festes o Sant Josep i tot això, que no, però tots els dissabtes estan assajant. Assagen en el Col·legi Calderón, van marcant el pas i practicant, i han anat diverses vegades a lo que és allí, han tallat el trànsit, però ho sento, han anat diverses vegades allí i allí han fet el xir en música i ho han assajat tot. Sí, la banda també ha anat als assajos. Perquè estigui tot ben contra. Bueno, se vos canvia l'escenari, que estan en obres d'urbanitzant, millorant, peatonalitzant, canviant el sostre de tota aquesta zona dels voltants de l'església, és a dir, que estan vestint-vos, vos han engalanat l'escenari. I el per què fer aquest canvi, que tinga aquest pont com a escenari, per a donar-li major... És per donar-li més solemnitat i el pegar-li la volta en aquesta estació, el Crist es gira cara al poble i és la penúltima, perquè la 14 és la que ja es llegeix des de l'església i això és el sentit de ser de nosaltres. Ja Crist ja és baixat de la creu i anem al... i anem a l'última estació ja des de la iglesia, i el Crist va cara al poble. Això serà dimecres sant, ho tinc així que tinc el passió, a les 9 de la nit, és quan iniciu ese Via Crucis penitencial amb el Crist de la nit, que no és el vostre, que no és el titular, no és el titular. El titular és el de ballament, que ix el dijous i el divendres en gran dia. Així és, convidem a la gent que acudisca dimecres sant a partir de les 9 per a acompanyar-vos en aquest recorregut, i ja ens anem a dijous sant i ja teniu la vostra processó particular. A partir de les 9:30 manteniu l'horari? Sí. A partir d'on, recordem? Eixim des del pati de l'església, el pati que queda entre el que és el moll, el riu i el que és l'església, entrem tots allí, la imatge està allí, el Crist de la nit està davant, i des d'allí a les 9:30 ja eixim tots formats des de dins de la mateixa església. Suposa que molta gana que arribi cada un d'aquests moments. Si tingueres que triar, és el que dic jo sempre, m'ha semblat fer la pregunta, però bueno, no sé, tal vegada alguna de les cambreres té la seva preferència, però allò que vols més a papà o a mamà, no sé, de totes, hi ha algun moment que tu esperes com a cambrera? Has viscut tots com a confrare, però com a cambrera,
Jo crec que és molt difícil triar, però la processó del Dijous en casa nostra, al final, en la nostra gent, per a mi és de les més boniques. Mm. Anar pels carrers del Grau, que al final és on ens hem criat, per així anar a dir-ho. Uh-huh. La meva és... Si tindria que triar alguna, i també el Via Crucis, perquè és un moment, pues, lo que hem comentat, més íntim, més, sí, més de rigor, més de reflexionar també un poquet, mm, eixos dos dies. I després també... És que són tots els actes, en veritat, no es pot triar. Després també la del divendres, l'entrada a l'Ajuntament, en la banda, tocant, pues, també és molt emotiu. Ah, tot té la seva particularitat, no? N'hi ha que viure tots i cadascun dels moments. Ara seguirem, perquè el divendres pel matí passa algo molt curiós, també, que és molt, molt particular, tant que no li passa a una altra germandat. No. A ninguna. Esteu en el Grau, se'n teniu que anar a Gandia per a Gandia, la, sí, processó del Sant Soterrament, que tornarem a retransmetre en directe, si entres a Fort. Però abans, José, des del 2013, comentaves, germà major, no? Sí, des del 2013, ja són tres legislatures, seran quatre legislatures, tres legislatures de quatre anys, i en queden, per tant, en queden tres anys. O sigui, segons els estatuts, fins a 2025. És que els estatuts, nosaltres, no, hi ha germandats que sí que tenen limitat, 4, 8 o 12, no, sí, ho sé, però nosaltres en els estatuts no tenen límit. Ah, no n'hi ha límit. No n'hi ha límit. Això vol dir que quan arribes a 2025, renovaràs, no, o... No. Ah, ja. No, perquè ja, jo crec que hi ha que donar pas a les persones més joves, que ja porten anys en la junta directiva, tenen experiència, sí, saben ser i estar, i entonces ja deuen agarrar a ells el mando de la germandat. Mm. De la manera que parles, vol dir que ja tens alguna candidatura en la ment. Sí, per a succeir-te. Sí, sí, perquè és normal que... Podem dir noms o no, passa prou? No, és normal que vagis mirant i has parlat amb unes persones, parles amb uns altres, veus com reaccionen, com van a representar la germandat a altres llocs, i entonces ja mires en la gent que tens la directiva, ja vas fent l'ànimo, i a més, i se ho veuen vindre, que al final, sí, la proposta té que anar a ells, i entonces són els que tenen que tirar avant. Però jo suposo que ja s'encarregareu de deixar-ho en bones mans, no? Sí, efectivament. Però sou una gran família. Sí. L'estat de salut, entre cometes, de la germandat del davallament actualment, en quant a l'evolució que ha tingut... Bé, som 280, mm-hmm, cofrades a dia d'avui, i esta matí estàvem mirant-ho i tenim 12 altes este any noves. Uh-huh. 12 altes, n'hi ha hagut baixes, però es compensa més en les altes que en les baixes. Així és, sempre n'hi ha que mirar la suma, mai la resta. Mm. Divendres pel matí, clar, heu de participeu en el Sant Soterrament, la solemne processó del Sant Soterrament, amb la vostra imatge, que he dit al principi, ni la més alta ni la de més peces, però la més voluminosa. La més voluminosa, sí. Són set figures, quasi a tamany real. Ja que jo sempre ho dic, el Sant Joan medeix unos 60. Ahí està. Unos 60, n'hi ha persones arreu per ahí que estan ratllant això, o una miqueta menys. Entonces, és molt monumental. Lo que té, que el monument és molt monumental, és molt voluminós. I pel matí, el divendres sant, heu de traslladar-la per la carretera, aneu a les faldes del Mont Gube, del Castell, de Bairet. Per baix del Castell, per allí. Clar, tot això és... N'hi ha que tindre, heu d'estar acompanyats per a tallar trànsit... Nosaltres estem... Sí, ens acompanya la Guàrdia Civil. Mm-hmm. Són els Guàrdies Civils que acaben el torn de nit i les persones venen desinteressadament d'on les esglésies i ens acompanyen hasta la redona de Serralta, que crec que és on tenen jurisdicció, hasta allí, i d'aquí per a dins ja és via ample hasta el local museu. Entonces, i processoneu en el Sant Soterrament i la imatge fa nit en el local, en museu. El local museu. Local museu de tota la vida, que no en el nou local. Perquè no cabem per altura. No cabeu per altura. No. Però bueno, i no sou els únics. No, n'hi ha algunes altres imatges que també s'han quedat. N'hi ha 4 o 5 imatges que no caben per altura, però això ja està previst de cara a l'any que ve. La part de darrere, que és la porta que es pot modificar, la que dona el ferrocarril del Coll, ample sobre, però és el que li falta és altura a la porta, que tombaran el que tinguin que tombar i ho acondicionaran igual que està acondicionat al local museu actualment. No? Bueno, fa nit en el local museu actual, del de tota la vida, en la plaça Benasser, i després el dissabte del matí torna a fer el viatge. Dissabte, a les 8 del matí estem a Travolta allí, l'enllestim, el preparem, i anem fins a la redona de Serralta, allí on està el lletrero de Gandia, allí ens espera la Guàrdia Civil i ens acompanya ja fins a l'església del Grau. Per acabar, perquè ja no ens queda més temps, però has dit tu que la porta trasera que dona ferrocarril es tombarà per a que puga. Sí. Esteu acostumats a tombar parets?
Sí. Mirant-te i sí, perquè, perquè antigament estàvem en l'ermita, l'ermita que estava al costat de lo que és la via del tren, i antigament no hi havia ningú lloc més gran on poguera cabre el pas, i el pas es deixava en l'ermita tot l'any, i quan arribava Setmana Santa, tombaven el tabic que donava la via del tren, el posaven damunt una plataforma i se l'emportaven a Gandia. Posaven una lona per si plovia, i quan tornaven el dissabte, o no, la mateixa nit, perquè el tornaven per la nit, ells el tornaven per la nit, el tiraven dins l'altra volta, dins, el depositaven dins de l'ermita i tornaven al cert del tabic. I tots els anys era tomba tabic al fer tabic. Fer i desfer. La feina del matalafe. Perfecte, tot siga per la passió i per la celebració de la Setmana Santa. José, Paula, moltíssimes gràcies per visitar-nos. En el teu cas, per una visita de nou, any rere any. Sí. I a tu, Paula, gràcies per aquesta primera visita. Esperem que vinguin moltes més, moltes però gràcies. Disfrutem d'esta Setmana Santa del 2023 i així estarem per a contar algun dels moments més multitudinaris en directe en Telesafor. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-nos. Ens veiem. Gràcies. Vale. Posem ja el punt final i ho fem amb, ja hem vist, amb la germandat del davallament d'ací, del barri, del districte marítim, del grau, del poble, del grau de Gandia. Posem el punt final, recorden, este pròxim diumenge els esperem en directe, rigorós directe, a partir de les 10 i mitja, 11 menys quart, més o menys, per a viure en directe, ací en Telesafor i per streaming, estiguen on estiguen, en telesafor.com, aquest moment de la processó de Palmes i Rams. Estarem allí per a contar-ho tot i mostrar tot el que passa. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim magazín.